Hola, Hola, família! Estem aquí, s'està tronxant. Que aquest cap de setmana estarem a la fira de Creu Coberta, de la fira medieval. Medieval. Vale, i farem, durant aquests 3 dies, avui és divendres, dia 30, farem un bloc de com ha anat, per penjar-lo al YouTube. Doncs sí. I ara estem preparant, mira, m'hi ensenya. Mira, estem fent l'exposició de les fotos dels àlbums. Sí, que tenim del aquí final posat. De curs. Hem fet un recull de fotos a final de curs i farem uns murals per penjar aquí a la fira i els podeu venir a veure. Sí, que, bueno, no els podeu venir a veure, no, perquè això serà... sortirà després. Ja sortirà, que, vale, però que a l'escola estaran, també. Apa, doncs anirem fent. Bueno, estem aquí, que la mare està fent fotos i així, i jo estic buscant papers i així, i he trobat això, vale? I estem tenint discussions, que ja ho veureu en el vídeo que farem, que penjarem de manualitats, que estem fent una samarreta superxula del Colombino, i pues jo m'estic queixant perquè, vale, aquest d'aquí i aquest d'aquí són molt diferents, és el sí, marfil i l'oro. Exacte. Aquí, vale, aceptamos sí. Pulpo. Aquests d'aquí, bueno, el que li diuen salmón i chamois, és el mateix color. Mira. A veure. Chamois. No, aquest sí. És el... Sí. Color chamois. Color salmó. És el mateix. És diferent. És aquest mateix. És tirant a rosat i aquest és ataronjat. És el mateix. I després, aquí, el verd, vale? O sigui, tu mires això així, poso-ho a la càmera. Tu mires així i no hi ha diferència. I et diuen, no, si este és verd, i aquest és verde esmeralda, però mireu, a veure, mireu aquí, que es veu la diferència. Que són diferents. Que són diferents. Doncs m'estàs donant la raó que són diferents. No, vull dir que són iguals, que no són diferents. Aquests, pues això, azul cielo, no, azul celeste, azul, no, blau fort, blau fluix, i llavors aquí, pues aquí sí que es veu la diferència. Vermell, taronja, verd, blau, lila, groc. Es veu, aquí no, aquí sí, aquí es veu la diferència, aquests són iguals. Mira, jo no vull tenir una discussió. Són iguals, diferents, iguals, diferents, ja està! Quan la teva germana gran t'explota, ella diu, no, no, jo em quedo aquí fent això, tu vas a comprar el no sé què, vas a comprar el no sé quantos... Perquè jo estic aquí fent no res. Perquè jo no faig res, eh? Jo, oh, no faig res. Estic tocant-me el nas. Mira així, tocant el nas. Oh. Cap a mi. Que ja està. Que sola estoy, que sola, sola. Hola, famílies! Hola. No sé si se sentirà o què, o així. Estem aquí en plena fira, ara estem a punt de tancar. Veieu que hi hem posat tota sí. La parada d'orquestra. Al matí no hem fet vídeo i així perquè ha sigut complicadet. Jo estava a una altra banda, la mare estava aquí. Ha sigut durillo. Sí, llavors però... al migdia ja han dit, bueno, ja fem resumir l'anari. Sí. Com ha anat, Mar? Ha anat bastant bé. Han vingut bastants nens i nenes d'aquí de l'escola a veure's, a visitar-nos. Bastanta gent, persones adultes, preguntant-nos... Iuhu! Iuhu! A veure si tenim un grup d'adults més gros. Sí. Ara que ens posem aquí... Anem a gravar ara? Que no passa gent, no passa soroll, i estan uns... Sí, però ara el que farem és anar a gravar, perquè veieu una mica com és. El que passa, ala! Mira, mira, ara passant! Us ho gravem una mica, però hi ha nòries, hi ha castells medievals, hi ha un munt d'activitats pels nens i nenes. Que el Colombino ja ens ha dit que vol anar-hi. Sí, igual surt en aquest vídeo també. No ho sé, ja veurem. Hola, família! Hey! Soc el Colombino, que estic aquí a la fila medieval. Avui tot el dia està el dissabte i demà diumenge també seré. Veniu-me a veure, sisplau, a dir-me hola, nens i nenes, us trobo molt a faltar. Mua! Mua! Bueno, no passa res, que fas així
i el telèfon comença a gravar sol. Comença jo així, a poner cera, quitar cera i tot això, i no fa així, i fa la mare i fa. I es posa a gravar i tu dius, bueno, pues res, ara, pues, perfecció. És que és màgia, Aurora, és màgia. No es fa així, tiene un hechizo. Deu ser que sóc un fantasma o algo. Bueno, doncs ja hem acabat per avui, ja ens anem a casa a sopar. A papear i dius, a veure, què farem per anar a papear? Ai, ara m'he de posar a cuinar, no sé què. En dies de fira no es pot. Aleshores, pues, que, home, on hem anat? On hem anat? Pues el de les empanadilles gallegues, que està aquí, que sempre ve, que et fa unes empanades molt bones, i hem agafat mitja de carn i mitja d'atún. Vale, sí, mitja... Pa, o sigui, no és per nosaltres, és per comer quatre. Mitja i quatre mitja. I mitja. És per comer quatre, però segurament ens donarà per avui i per demà, perquè són potents. I de postre, pues no hem pogut resistir-nos a anar al Perafita. Les coques aquestes reixades que tenen, de xocolata. I a casa ja se n'han portat una d'aquestes de coques de xocolata. No passa res, però un dia no passa res. Un dia ja parlarem d'alimentació saludable i de les nostres periples explicar l'alimentació saludable. Però avui estem de bloc. Que l'alimentació saludable, tu li dius, hola, què tal? Hola. Sí, hola, i et contesta, llavors és saludable. Saludable. Per res, hem d'anar ja tirant, sí. Eh? Sí, sí. Demà continuarem amb més i ja... Però no de xistes dolents, sinó que en regenerarem. No, també de xistes dolents, també. Sí, no pararan, vale? O sigui, jo ho aviso. És ja així, està. Ella. Ja està. Fins demà! O sigui, la coca va aquí dintre el maletero de la moto, vale? Així, pam! Que està molt guai, així no està malbé, o això... Però què passa? Que després... Estaré 3 mesos olorant a coca d'aquesta i aniré cap al post... Espera, aniré... Babejant, saps? I la Mar, sí, sí, posem-la aquí! Perquè és més pràctic. Sí, sí, és més pràctic, però aquí olerà a coca. Ai, a coca empanada. El seu és que sempre li troba pegues a tot. És com una iaia, saps què vull dir? Sóc una viejoven. Rondinaires. Sóc una viejoven. Vinga, viejoven, va, que jo tinc gana. Hola, bon dia. Bon dia. Avui anem una mica tard, però... Perquè de mulleres, així, de dormir. És diumenge, doncs ara anem a muntar les coses de la fira, a fer fotos al Colombino, que li toca, i després ja estarem aquí tot el dia. Vale? Ja, però, okay. Ja. Anava a dir, veurem les històries, però no, perquè com que això serà dintre d'uns dies, les històries ja hauran passat. Bueno, potser les podem posar per aquí, no? O què? No. Ah, vale. Home, les històries no, perquè... No les podem posar, les històries. És que... Pues eso, que ja us ensenyarem la paradeta i anirem fent més vídeos. Sembla teleñico, es va tirar endarrere. Sí. Bueno, perquè és que vaig sortint del pla, no? I he d'anar controlant. Bueno, pues ara. Adéu, fins després. Que ara estàvem parlant. I per què ha de ser tot el mateix dia, a la mateixa hora, al mateix moment, eh, Marc? Que no ens dona la vida, és que... Sí, ara estem aquí a la fira, que anem cap allà, però és que a la tarda hi ha la festa de despedida del Django. I evidentment nosaltres no podem anar-hi perquè estem aquí, que ens fa molta pena, però clar, sigui... És el que hi ha. També ens hem perdut el festival de pallasses. Que també és el mateix dia a la mateixa hora. No hi ha, que... O sigui, hi ha no sé quants caps de setmana a l'any. Tot ha de ser sempre... Al mateix moment. És que, de veritat, no pot ser. Thank you.
guapo, padre. És diumenge i ja anem a despedir-nos del blog. Sí, hi ha gent que els fa i que sembla que estigui el sol i sí, té més gent al darrere i llavors va dient això, no sé què, ara clavar com si fueras tu i tot això i nosaltres fem el que podem, vale? I que ens hem oblidat la meitat de les vegades que... Ai, que hem de gravar! Que le ponemos interés. Ai, i això, vale, llavors doncs, anirem fent i si us agrada aquest tipus de coses que de tant en tant, quan hi ha alguna cosa especial, fires, preparació d'alguna festa, d'alguna activitat i així, la podem anar fent. Si us agrada, ens ho deixeu aquí baix als comentaris. I... Pues sí, pues no, sí. Pues que caigui un xaparrón. Està bé veure-ho així, el que passa al darrere de la Colombina, el que ens passa a nosaltres treballant aquí. Moltes gràcies, doneu-li el like, subscriviu-vos, bla, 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 i fins la propera. Adéu! Adéu.